Centenars de veïns van assistir a l'assemblea convocada pels ajuntaments de Cardona i de Montmajor per explicar les conseqüències de la retallada que Salut preveu aplicar al servei d'urgències mèdiques. La sala de plens del consistori va quedar petita i la reunió es va celebrar, com veuen, a la plaça. No hi van faltar xiulades i cassolades contra la mesura que preveu a partir del setembre suprimir les guàrdies de nit, de festius i de caps de setmana. Això suposarà que els veïns hauran d'anar fins a Súria en cas d'una urgència mèdica en aquests horaris. A l'acte es va llegir un manifest en què es demana al Departament de Salut que reconsideri la proposta. I ho farem junts. Jo com a alcalde demano que la gent es mobilitzi, surti al carrer i manifesti que no estem d'acord amb aquesta retallada. Cardona, hi ha turisme, no? I si ve molt turisme, doncs no ens podem permetre no tenir cap. Per tant, diem no al tancament d'urgències. ¿Has hablado con tu jefe? No, Ana, no. ¿Y ahora qué hacemos? No lo sé, Ana, no lo sé. Bebe agua, anda. Tomás, Tomás. Tomás, bebe agua. Tomás. Tomás, bebe agua, va, Tomás, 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 respira, Tomás, va, Tomás, ¿qué pasa? Tomás, Tomás, respira, respira, abre, abre la boca, va, Tomás, ¿qué te pasa? Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen. Prou retallades. Perquè els nostres drets no es toquen.